Bé, com veieu, aquesta sèrie de gent, balladors, balladores, més joves, més grans, amb una paraula i la de tot, d'una manera participativa, integradora, i hi ha cures, convidem a continuar amb tota una sèrie d'altres balls. Doncs bé, començarem aquesta recuperació del Vall Pla, d'Olot, però si es va fent cada any, doncs serà... Thank you.
Thank you.